El món del joc de lluita és un món espectacular i no em creureu si us dic que ara, més de 20 anys de la fallida de l'empresa SNK, ha sortit nova informació sobre la seqüela del Garou Mark of the Wolves, aquest joc de lluita espectacular de SNK. Així que si voleu veure què s'ha filtrat o què han pogut rescatar els arqueòlegs tecnològics del 2022, aquest és el vostre vídeo. Recordeu, doneu-li like, subscriu-vos i a la campaneta perquè no recorda cap dels meus vídeos. Dit això, comencem. Val, comencem fent una miqueta de repàs molt ràpid del que ja s'havia publicat o el que ja sabíem de Garou Mark of the Wolves 2. El 2016 Gamer.net, aquesta pàgina de notícies de videojocs de Japó, va aconseguir extreure aquesta taula de personatges tan xula del que vindria a ser Mark of the Wolves 2. Aquí tenim la part de baix de personatges nous, no? Menys el Caín, que és el que està a l'esquerra del tot. L'altre són personatges totalment nous, no? Tenim a un boxer, tenim a una nena que fa Muay Thai, dos mafiosos que semblen el Billy and Kane en diverses etapes de la vida, un mafios i un nou karateka. Fins aquí tot el que se sabia i, bueno, la notícia de que Garou Mark of the Wolves 2 va ser una realitat. Arriba 2020 i el millor community manager de SNK a la temporada de KOF 14, Kaiserwave, o Creepy Kaiser. Aquest senyor va poder fer una entrevista amb la bona gent de SNK, era el seu community manager, i el van deixar rebuscar una miqueta en el seu històric. No sols van poder veure fotos de, o imatges del rock o de dissenys de personatges ja coneguts en primeres etapes de disseny, sinó que va treure alguns personatges de Garou Mark of the Wolves 2 que ja havien vist abans en l'Sprite de 2016. Aquest és el pare del gato, el podem veure al final del seu mode història amb una caputxa negra i salvant el Caín, que és el malo del videojoc, i a més, per mi, això ja és una suposició meva, és l'esprite que es veu a baix a la dreta a la taula. És que la veritat és que l'ombro aquest no porta res, té una postura bastant similar, jo crec que sí. Ho he ficat amb una incògnita, però sí que en aquesta entrevista es va confirmar que era el pare del gato i que era un nou personatge de Garou Mark of the Wolves 2. També es va confirmar el majordom del Caín, que és, per mi és el nen que acompanya el Caín al costat dret de la foto, i que serviria com a sidekick o, després de la història de Garou, no?, que el Rock se'n va amb el seu tiet i deixa el Terry abandonat, doncs seria un personatge jugable en el mode història, cosa que em sembla increïble. I també vam parlar d'aquest personatge. Aquest personatge que seria l'alumne del Joe Higashi, el tip mític lluitador de Fatal Fury, KOF, doncs tindria una alumna i que practicaria Muay Thai. Això està confirmat 100%, veieu que els dissenys pues, discrepen una miqueta, sinó que un era el disseny prematur i l'altre va ser el que al final van començar a programar. Arriba 2021 i SNK llença el SNK Anniversary Fanbook i entre totes les pàgines trobem molts dissenys de personatges on podem veure que a dalt a l'esquerra tenim el butler o el majordom del Caín, directament és ell, el que passa és que són etapes prematures, però ja trobes aquest no sé què sé jo, el personatge que després seria el boxer, d'acord? També tenim a un Caín amb una estètica molt canviada a la que seria després, molts més personatges que no arribarien a res, però el que jo vull que us quedeu en aquesta foto, vull que us quedeu amb l'estètica del pare del gato, que és increïble, i amb el Joe Higashi, que està a baix i que en teoria estaria aliciat per aquest Garou Mark of the Wolves. O sigui, és una idea genial destruir el Joe. No sé per què els hi va acudir, però està bé, no? És com si el Ken estigués a la puta merda, no? I fes lluitar al Mel o al Sin, que és el seu alumne. Cosa que a mi em sembla una idea espectacular. Suposo que aniria lligat una miqueta amb la història i per què no bastant el primer Garou Mark of the Wolves, però això és espectacular. I també tenim molta més explicació del mafiós, no? Aquell mafiós que dèiem a la primera taula, doncs aquí tenim un disseny de personatge com Déu mana, no? Amb la seva foto de defensa, amb la seva intro, suposo que amb la seva victory pose, i veiem que té dos personatges, no? Que li farien de psychics o algo més tirant a marionetista, té pinta, i si fixeu un té cueta, per tant, el leak que es va veure el 2016 ho clavava bastant, o sigui, tots els personatges que estan a l'esquerra són psíquics, o una miqueta a la dreta són psíquics de l'altra. I després, en el mateix llibre, tenim un altre cop la taula liquejada del 2016 i uns dissenys dels personatges de que al final estarien al Garou Mark of the Wolves 2, on es veu també aquest pare del gato no confirmant, no?
molt més detallat, amb el ombro. Sol us dic que si us fixeu a baix a la dreta, on té tres tics vermells, és el Joe amb la seva aprenent, i a l'esquerra està el boxer, que jo dic que és el majordom del Caín, està el mafiós, etc. D'acord, arriba 2022, early 2022, o sigui, em sembla que això estava al març, però no sabem com, però apareixen noves imatges de com seria l'aprenent del Joe. No sol colors, com veieu, el color em sembla que és el 5, fa referència una miqueta a la Vanessa del cop, però ens podem fer una idea, no?, de com correria, de com caminaria i de com li trencaria la guàrdia. Però hi ha un heroi que s'ha currat tota l'animació en GIF i podem gaudir-la tranquil·lament de com seria aquest ninó, no? Molt, em recorda molt els certs personatges del Fatal Fury Real Bout, com camina o l'estètica, d'acord?, d'aquella època. I comencem amb lo gros, ara sí, novetats. El 6 de juny del 2022 va sortir un tuit en japonès amb aquestes dues imatges, el CD i el contingut d'aquest CD. Pel que explica el tuit en japonès, va ser deixat a les oficines per un programador, d'acord?, que està en l'home tachat, a l'època on SNK va fer fallida i ho van deixar allà, i algú s'ho ha trobat, no? O algú ho ha atesorat i a base d'anar buscant ho han pogut comprar i l'han pogut alliberar perquè tothom ho podem gaudir. Les dades encaixen perquè si us fixeu a baix a la dreta, foto on estan els arxius de juny de 2021, d'acord? Això vol dir que SNK encara estava viva, perquè SNK va fer fallida el 22 d'octubre del 2001, així que aquesta versió o les dades ficades aquí deuen ser de l'últim que haurien atesorar abans d'anar-se'n a l'empresa a fer pachinkos. Després va ressorgir i tots aquests projectes es van perdre a les immensitats del temps, no sabem res més. Però avui és el dia on podem veure cosetes noves del Garou Mark of the Wolf Vistos. I és apassionant. Tot el que sigui escarbar informació a mi em torna l'elo. Com veieu, hi ha dues carpetes relacionades amb el Mark of the Wolf Vistos, però malauradament no hi ha una base jugable, no hi ha algo que sigui tangible. O sigui que no tindrem Garou 2 a la setmana que ve o ripejat d'aquest CD. És pràcticament impossible. D'acord, els que esteu més familiaritzats amb la història de com ha anat tot això de la recollida d'informació del Garou Mark of the Wolf Vistos, veureu que m'he deixat una cosa que no estava en les slides anteriors, i és que el 2022, early 2022, es va treure aquesta nova taula de personatges, però no sabia la procedència, igual que tots els sprites de la Boxer, sabíem que era la Boxer perquè estava filtrant, no?, del 2016, però no es podia saber que era, si era d'ella 100%. Ara sí, s'han tret imatges i s'ha actualitzat aquesta taula tan xula amb molts, molts, molts més assets. I sobretot s'ha confirmat que el Joe Higashi està a la puta merda i porta la samarreta de la selecció brasilera, perquè suposo que la seva recuperació deu ser en Brasil. Ara sí, noves stages, noves pantalles que tindrien lloc en el Garou Mark of the Wolf Vistos, i són bastantes, eh? Veiem un temple, veiem un riu que suposo que serà Venècia, veiem un prat, i la veritat és que està molt, molt xula. No estan acabats, suposo que en algunes pantalles hi hauria molta més informació que no van poder acabar. Com veieu aquí, ja es començaven a dibuixar una miqueta els renders en 3D, un 3D de la seva època, i que permetia als dibuixants, pues, almenys fer una miqueta de perspectives bastant xules. Suposo que les dos de la dreta estaran familiaritzades amb el Caín o amb la seva supermansió que ell es compri. Les de l'esquerra estaran relacionades amb aquesta família de mafiosos. Però la veritat és que està molt, molt, molt xulo que han fet aquestes persones. És que no està pagat el que estan fent per redescobrir algo que estava enterrat en els anells de la història i que uns programadors van fer amb tot amor i caninyo, i que al final, pues, es va quedar en no res per culpa de les males decisions que va fer l'empresa. I ara sí, part nova de personatges. Hi ha atacs nous per diferents personatges. Suposo que el joc no només contenia amb els personatges típics, sinó que els donaria molt algunes tècniques més, algun super més, i era habitual que SNK li fiqués alguna cosa nova en cada videojoc que anés sortint, uau. I sobretot que acompanyés el joc a una mecànica nova que no s'havia vist en els anteriors. Aquí tenim el gato pensador, o sigui, el gato així, que està pensant, una Beyblade per la Bijanet, les patades de Chun-Li per al Marco, el que m'agrada a mi, que és el Raging Tackle del Terry en diagonal, no el té en el Garou Mark of the Wolves, li van treure per donar-li el Rock. També podem veure sprites pels dos fills del Kim, podem veure un sprite nou per el fill de la Mai i l'Andy, podem veure un nou throw pel Frankie i podem veure una espècie de dive kick o air dash del T-Zoc, que em fa molta gràcia que es fiqui en la postura aquesta de et vaig a rebentar. I
Una de les coses, o les dues coses més guapes d'aquestes live, és que podem veure un atac del Boxer, del que seria l'assistent del Caín, i de l'Andy, que sortiria com a personatge quan comença una partida, quan perd o quan guanya, sortiria com a personatge ja saludant el seu fill. La veritat és que està xulíssim aquesta incomparació i per fi veuríem l'Andy en la saga Fatal Fury un altre cop. I per acabar tenim l'animació sencera de com seria el Raging Tackle del Terry en diagonal, però té pinta de que el Raging Tackle tindria un follow-up després, a lo Shin de Street Fighter. No només faria el Raging Tackle, sinó que després faria un Rock Shoot o faria alguna bizarrada més. Ha estat xulíssim veure com seria el nou Terry ara mateix. O sigui, per fi té un antiaeri com Déu mana, que ara només té el punt diagonal a baix, que fa un uppercut, i el mateix Power Dunk, tampoc serveix com a antiaeri la gran majoria de les vegades. Per tant, aquesta incorporació hauria sigut la rehòstia pels que utilitzem el Terry, la veritat. I ja estaríem, això és tot el que sap fins al dia d'avui. Fins al dia d'avui és molt possible que surtin nova informació, perquè encara segueixen treballant en el Doom d'aquests assets. La veritat és que està molt xulo que la gent segueixi rebuscant, fent arqueologia moderna ara mateix, d'acord? I que ens donin una miqueta de visió de com hagués sigut un Garou Mark of the Wall Vistos, o la possibilitat o l'esperança de que aquest Garou Mark of the Wall Vistos torni algun dia a la llum. Espero que us hagi agradat, espero que us hagi... A mi m'apassiona tot el tema aquest del retro i de la història dels videojocs de lluita. Us deixo el que he pogut trobar de fons a la descripció i ens veiem en el següent vídeo. Espero que us hagi agradat, doneu-li m'agrada, subscriviu-vos a la campaneta perquè no recorda cap dels meus vídeos. Espero que us agradi, ens veiem en el pròxim, adeu!